Hola, sóc el Roger, assessor de Kia Callesa. Avui fem una revisió a l'interior del nou Kia Sportage. El nou Sportage renova el seu disseny amb aquest espectacular interior vanguardista amb els elements digitals més necessaris. Aquí veieu el nou quadre de comandaments digital molt enfocat al conductor, amb una doble pantalla corba panoràmica de 12,3 polzades cada una. El disseny ergonòmic de l'espai del conductor està equipat amb les últimes innovacions tecnològiques. També us volem destacar aquesta espectacular opció de seguretat, el monitor de l'angle mort que amplia la visibilitat al canviar de carril mostrant una imatge real de la zona trasera. El nou Sportage compta amb l'assistent de prevenció de col·lisió en sortida d'aparcament. Una de les funcions molt importants que compta el nou Sportage és el sistema d'estacionament remot amb clau intel·ligent, que ens permet aparcar el cotxe en llocs bastant estrets on no puguem ni obrir ni tancar portes.